amb un eix central que girarà a l'entorn del perill que suposa pujar dalt d'una moto, arriba a Berga Conductàlia, una iniciativa proposada pel Montepío de conductors que pretén conscienciar els joves de la comarca sobre diversos aspectes relacionats amb la seguretat viària i més concretament amb el fet de dur una moto. La jornada es farà a Berga el dia 5 de març i abans ja s'ha fet en diverses ocasions a Manresa, amb èxit de participació i també de resultats. Conductàlia proposa una primera part destinada a escoltar ponències molt breus i posteriorment els alumnes participen en un simulacre d'accident que es vol fer a la mateixa plaça de Sant Pere. Ho trobo indispensable, és un fet d'aquests, ja d'una jornada d'aquestes característiques, l'Ajuntament no s'ha de replantejar absolutament res, sinó que s'hi ha d'abocar, no? I crec que ha sigut des d'aquesta manera. Per tant, primer de tot agrair al Montepío de que hagi pensat en Berga en poder fer aquesta jornada sobre conscienciació del tema de seguretat viària, i a partir d'aquí l'Ajuntament ha estat sempre al costat. No podia ser, torno a repetir, d'una altra manera, perquè ens sembla que aquests temes de formar per prevenir o de conscienciar és vital en els moments en què vivim. Volem obrir-nos i penso que la ciutat de Berga podem muntar un precedent i que el jovent que sàpiga el que és el conduir, la conductàlia, al final jo penso que aquest acte que es vol fer el dia 6 de març, jo quasi li posaria un nom, que és la festa de la vida, perquè al final al jovent se'ls ha de conscienciar que agafar una moto, agafar un cotxe, o inclusiu anar a peu, que sàpiguin conscientment el que és, perquè a vegades veiem fins de setmana gent jove que mor a les carreteres per la falta potser de, no sé, o de la poca experiència, o perquè sembla que no ens ha de passar res. I jo crec que l'acte que es farà, el que hem viscut nosaltres, doncs el jovent quan se comença la festa aquesta dins del teatre és una festa, i al final quan es viu la realitat es canvia totalment el xip, i la gent que hi ha allà, el jovent, es consciencia, i quan sortim al carrer, que es veu l'acte que avui estem preparant aquí fora, doncs penso que canvien totalment de pensament. Conductàlia està liderada pel Montepío de conductors i compta amb la implicació del Servei Català de Trànsit, Protecció Civil, Policia Local, Mossos d'Esquadra, Bombers de la Generalitat, el SEM de Berga i l'Institut Goodman, entre d'altres. La base de la jornada és fer reflexionar als joves que els accidents passen en qualsevol moment i situació, i la majoria es podrien evitar. El nostre far, la nostra finalitat de fer educació per a la mobilitat segura és que la persona sigui capaç d'exercir el seu dret a moure's per l'espai públic, és a dir, els carrers i les carreteres, de manera que respecti la pròpia salut i la dels altres. Llavors, impregnarà aquesta finalitat la nostra intervenció, que dividirem en dues parts. Una primera, en la que pretendrem que els joves reflexionin sobre les pròpies actituds amb el trànsit. Com? Ens centrarem bàsicament en la qüestió de la vulnerabilitat, amb el fet que els accidents de trànsit passen i que ens poden fer mal, o podem fer mal a altres persones, en aquest sentit. I malauradament això pot passar en qualsevol moment i en qualsevol situació. En la segona part de la sessió el que mostrarem una mica és que aquests accidents de trànsit que poden passar en qualsevol moment o circumstància es poden evitar, és possible fer-ho, que tenim, tant els joves que hi participin com totes les persones, mitjans al nostre abast per poder-los reduir i evitar, i que de nosaltres depèn en gran part fer-ho. Uns 450 alumnes de la comarca podran gaudir de la jornada proposada, on es tractaran temes com la vulnerabilitat a dalt d'una moto, les estratègies per evitar accidents de trànsit, el perill de les distraccions, les lesions associades a un accident en moto, els efectes de l'alcohol i les drogues sobre la conducció, entre d'altres, seran algunes de les ponències que es podran escoltar. A tot Catalunya durant el 2014, respecte a l'any anterior, es va notar un descens del 21% en el nombre total de morts en accident de moto durant les 24 hores següents a produir-se l'accident de trànsit.